Vinga, som-hi, nois! Ben apretat, això, eh? Vinga, del 3 dalt! Nois, estiguem pel segon, eh? De la torre! A veure... Estiguem quieto ja... Mira, deixa'm morir. Mira, estàs bé, eh? Estiguem quieto. Tens bona mida, eh? Estàs ben aparellat amb l'Oriol, estàs molt centrat amb l'hotel. Tenes? Tenim centrat, Oriol, estàs molt còmode, eh? Edu! L'enrere i l'Oriol... Ramon, hauries d'entrar una mica i Edu hauria de sortir una mica cap a fora, eh? Vale. Nois, atents? No, fluixa. Del 3. De la torre. Del 3. De la torre. Aixecador. Del 3. Del 3. De la torre. Gracias.